aquest diumenge s'ha celebrat la mitja marató de Terrassa, que ha arribat a la seva 18a edició. El podi l'ha encapçalat Carles Castillejo i l'han completat Abderrahim El Jafari i el terrassenc Jaume Leiva. Precisament ha estat el retorn de Leiva a la prova de Terrassa després de sis anys sense fer-ho. Avui parlem, doncs, amb Jaume Leiva, el quarto de Reixa. home, què tal, com estem? Bones, molt bé. Una cansat, miqueta. una miqueta cansat d'ahir. He fet prou feines, han passat 24 hores de, de la prova d'ahir. Uh, com estàs? Bé, la veritat que recuperat, sí que va ser una cursa molt dura, sobretot pel vent i perquè aquí a Terrassa tenim pocs carrers molt plans i es va fer molt dur perquè el nivell també d'atletes de, nivell era molt gran i, i vam, vam córrer amb molta força. Precisament, en acabar vas parlar amb el, amb el nostre company Joan Gutiérrez i li vas dir que és de les curses que més havies patit. És, és això? Doncs sí, sí, sí. De, sobretot de mitges maratons, uh, no recordo de patir uh, des dels de 25-30 minuts que portàvem de carrera fins al final, va ser molt agònic. Uh, suposo que també perquè era aquí Terrassa i, i volia lluitar des d'un principi pel podi i no em podia deixar, però sí que el vent el vam notar en tota la cursa, tant si pujàvem com si anàvem a dreta, a esquerra, i es va fer, es va fer molt dur, a part el circuit, doncs, té mm. aquest desnivell que al final les cames pesen. Al final, proves fer un minut, 8... perdona, una hora, vuit minuts, 46 segons. Sí. Uh, és, és el que t'esperà... Tu t'havies marcat alguna fita de dir aniré per aquí? Sí, jo amb els entrenaments creia que estava per fer hora 6 o baixar d'hora 6. Les altres dues edicions que vaig fer a Terrassa, la primera vaig fer a hora 6, que va ser el meu debut en mitja marató, i la següent, el 2011, eh, també vaig fer tercer, però a hora 5. Llavors pensava que podria estar en aquell temps, però des d'un principi vam veure que el dia no acompanyava en absolut per córrer ràpid i vam sortir molt conservadors els primers 8 quilòmetres fins a arribar a Francesc Macià amb tota l'Avinguda del Vallès de pujada, Uh, vam córrer junts, no? dosificant ton, també això mateix, veient la tàctica cadascú i, i al final pues, això són minuts que vas restant el temps final i després per molt que corris a la part els últims 10 quilòmetres també el, els últims 3-4 fan pujada i, i, el, i el temps va ser aquest d'hora 8, estic content sobretot per la posició, la marca i era, era el de menys les condicions adverses del temps, de vent i pluja, són és de lo pitjor que, que hi ha a l'hora de córrer. Hi ha alguna, alguna condició meteorològica, encara, evidentment, potser seria la neu, però és millor córrer amb pluja que amb molta, molta calor? Bueno, pluja, al final no, no vam notar... Van caure poques gotetes, no?, i sobretot al principi, però el vent. El vent és el pitjor factor que ens podem trobar els esportistes de fons, tant en ciclisme com en atleta, és perquè hi ha una barrera allà que està acompanyant en, en, en contra tota la cursa i has de fer un sobreesforç molt gran per desplaçar-te. Uh, a sobre que vas més lent, l'esforç és més gran. Llavors uh, el que sempre estem mirant és són les aplicacions del vent abans d'una cursa i semblem surfistes en comptes d'atletes. Ara et veiem aquí a l'arribada. La, i ara també et veurem et veurem, et veurem el podi uh, abans has parlat del circuit de Terrassa com, com, tu que has fet mitges maratons bastantes com, com el definiries? aquestes pujades i baixades és un, és un circuit realment complicat? no és ni, ni el millor ni molt menys, ni el pitjor tampoc uh, per mi Terrassa és especial perquè són els carrers on, on vaig començar a córrer i on estic entrenant a diari Llavors, quan passava per l'Avinguda Béjar, que tants quilòmetres faig a la setmana per allà, dic, hòstia, avui és el dia de la cursa, avui toca pencar i... Llavors es fa especial per això, no? Per, per mi, per el suport que tinc dels terrassencs, de, les, de la meva família, dels amics, i com ha traçat, doncs sí, que hi ha molt desnivell. Eh, uh, la primera part, des del quilòmetre 4 i mig fins a que arribes a Francesc Macià, és tot pujada pel carrer Sant Damià i per l'Avinguda del Vallès, Després hi ha molta baixada, perquè el mateix que pugem l'hem de baixar, però és que al final és molt cabronet, com diem, perquè has de pujar tota la Rambla quan ja portes 17 quilòmetres i sobretot l'Avinguda 22 de Juliol, la primera part on fas la... el gir allà des de, des de la Rambla, Josep Tarradillas, fins a la Renfe, aquella pujada es nota molt i, i allà les cames costa que, que tirin endavant. Ah, tu justament ahir, després d'acabar, també deies que, que el fet de, de córrer a Terrassa t'havia donat com una mena de plus d'ànims, no? Et, et dona el fet de trobar-te gent que coneixes, que tenim, entitats que coneixes, que, que tenim, això et, et dona també una certa part de responsabilitat de dir que no, no puc fallar? Això mateix, és, és com una pressió, no? I a mi m'agrada aquesta pressió, l'has de saber gestionar, i ahir ah, ah, es va complicar molt, no?, perquè quan el Carles va donar el canvi fort a la, a la carretera Mata de Pere de Pujada i el Jafari va marxar amb ell, em vaig despenjar i es va enganxar amb mi el quart atleta, l'Ondmani, i deia, hosti, és que no puc quedar quart. Estem a Terrassa, està tothom al carrer animant-me. Era un continu de vinga, Jaume, vinga, l'Iva. I crec que la tercera posició tan lluitada va ser gràcies a, als ànims i al suport d'aquests terrassencs, perquè si hagués sigut amb una altra cursa és molt probable que et dosifiquis una miqueta, m'hagués quedat amb el amb i potser en l'últim quilòmetre ens decidim el podi, no? Però ahir no estava jo per, per molts nervis, per molts esprints i, i volia deixar sentenciat al tercer lloc i això ho vaig fer en el quilòmetre 13, vaig poder fer un canvi fort i em vaig distanciar del, del quart classificat. Uh, en algun moment vas, uh, vas donar per perdut o vas tema que que no quedaries tercer o que, que no faries podi? La victòria sí, quan, quan el Carles va donar aquell canvi, Carles està intratable, mm. actualment és el millor atleta o entre els dos millors atletes de fons, juntament amb el Segovia, amb el Javi Guerra, sabíem que, que estava en un nivell molt superior. No, no tenia moltes referències aquest any de, del Jafari. Hi ha hagut curses que jo li he guanyat, altres que ell, ell, ha estat al davant meu, però quan vaig veure que també ell marxava a la carretera Mata de Pere amb el vent en contra i que jo no podia seguir, Bueno, ja vaig descartar la victòria si no passava res greu als dos primers, que això mai, mai ho vols, no? el tema de lesions però mirava enrere amb l'Otmani, i com el conec, perquè hem entrenat molts anys junts, sé que és un atleta de molta qualitat, i vaig poder distanciar-me, però a l'avant-mercet es va enganxar, i vam córrer un quilòmetre i mig junts, i vaig passar molts nervis allà. allà aquella pressió de ser terrasen, allà, bueno, crec que la vaig gestionar bé, aguantant un quilòmetre un poc més amb ell, i després, quan vaig veure que ell potser no, no marxava de mi... Vaig intentar jo fer-li el canvi i, i no va poder respondre. Llavors, molt content, sobretot per això, per, per la tercera posició. Només quedava una plaça. Eh? Només, Només quedava, quedava una. una de podi i s'havia de lluitar. Uh, escolta, Jaume, uh, abans ho hem dit en començar, que feia sis anys que no corries aquí. Uh -huh. Hi ha una lesió pel mig, que després la comentem, però aquesta lesió va durar... No sé si va arribar als dos anys, em sembla que no. Uh, per què des del 2011 fins avui, fins aquest 2017, no has pogut córrer més la mitja marató? Doncs hi ha hagut factors. El primer és que jo fins a l'any passat estava amb el Renés Tarragona, un club de Tarragona, on, on els, els responsables d'aquest club organitzen la marató de Tarragona i els 10 quilòmetres de Tarragona i sempre coincidia amb la mitja Terrassa. Llavors, per, per, per contracte d'equip i, i, i jo també per interès d'agraïment al meu club, uh, n'hi ha hagut anys que, que he volgut córrer allà, i altres perquè amb, bueno, amb l'associació Mitja Marató Terrassa, amb l'organització no havíem arribat a un acord, uh, altres anys uh, hi havia mitja de granollers a la setmana següent, i, i al final per interessos, uh, tant de, de cursa com a vegades interessos de valor i, i econòmics, pues, no vam arribar a un acord aquí a Terrassa però la lesió, com bé dius, em va canviar una miqueta el xip i jo ara el que vull és gaudir molt més de l'atletisme. Aquest any tenia moltes ganes de tornar a córrer a Terrassa després dels dos anys durs que he passat de lesions i i no me'n penedeixo en, en, absolut perquè ahir vaig gaudir molt, vaig patir moltíssim, però a nosaltres ens agrada gaudir patint i, i que millor que tornar a córrer la, la mitja terrassa. Sí que és veritat que la cursa Festa Major l'he corregut aquests anys mm. i, i amb les victòries que he tingut doncs sempre he, he, tingut el retorn a la ciutat de, de tot aquest suport i forces que m'han donat, però la cursa gran, que és la mitja, ja tocava aquest any després de sis anys. Sí, seguirem veient. Esperem que sí, sí, sí. Ah, el fet que aquesta, la mitja marató de Granollers, que és una setmana, o em sembla que ara l'han distanciat ara una mica, Ah, això com us afecta? Podeu córrer, podries, podràs fer la marató de la mitja de Granollers o, o s'ha de, hem de dosificar mica les forces? En el meu cas, clar, jo amb les lesions que he tingut sé que em costa molt recuperar ara d'una cursa com la d'ahir i més amb, amb el circuit que van tenir aquí a Terrassa. Llavors, d'aquí dues setmanes no estaré descansat o no estaré preparat per córrer fora a Granollers. Aquest any és una oportunitat molt bona perquè és campionat d'Espanya a la mitja Granollers i, i sempre que hi ha un campionat d'Espanya aquí a Catalunya, doncs tenim aquest al·licient, no? Però prioritzo molt amb, amb el meu cos, amb les meves lesions i... Llavors descarto la mitja de Granollers i a la setmana següent, que és el 12 de febrer, correré la mitja a Barcelona, també amb un circuit totalment pla, on se'n va tot el rècord del món femení, i allà sí que buscaré una marca, intentaré estar amb l'hora 5, perquè no tornar a baixar d'hora 5, que, que em dongui garanties i potser arriscar-me a fer la marató a Barcelona el 12 de març. Eh, diguem que el 12 de febrer a la mitja serà el test definitiu per endinsar-me a un altre marató eh, aquest 2017. Ara imatges encara de la, de la mitja marató d'ahir. Eh, Parlem d'aquesta lesió que vas tenir durant gairebé dos anys la eh, lesió al Maluc eh, aquest any i mig que què penses d'aquest any mig? que et, et dona per fer? Ves un any i mig que al principi no t'imagines que serà un no, any no. i mig. T'imagines que serà un mes, m'imagino, un, un, un mes, dos mesos. Què, pas, què et passa pel cap durant, durant tot aquest temps? Sí, el problema és que van ser moltes etapes i, i, i havies de superar cada etapa i, i, a, i a quina pitjor, no? Perquè al principi tenia la lesió al maluc, eh, la solució era operar, llavors decideixo passar per quiròfan perquè em garantitzaven que acabaria bé i tornaria a córrer, però en aquella operació em van tocar un nervi, vaig acabar més fotut, diguem que quan vaig entrar a quiròfan i es va allargar molt la lesió, es va allargar al final, doncs, crec que van ser nou mesos del malú, però just quan estava recuperant, com em fallava molt a nivell muscular, vaig caure, em vaig trencar part del genoll, de la tíbia i tres metatarsians del peu, Llavors penses, hòstia, no pot ser, si encara no he, tornat, no he començat a córrer i torno a estar lesionat i he d'estar sis mesos més encara per recuperar. Llavors són, són etapes molt difícils on, on realment penses que, que potser ja no corres més, almenys al nivell que estaves, i els metges, molts metges em deien que amb el problema que m'havien deixat a nivell de, de nervi, no tornaria a córrer a, a un cert nivell o potser no podria ni córrer 10 quilòmetres a diari. Mm, jo em vaig negar totalment, vaig a moure fils per tot arreu i, i vaig trobar un centre molt bo de, de professionals de recuperació i de preparació física i gràcies a, a aquest treball invertir moltes hores de recuperació i de força he pogut tornar a un bon nivell, potser encara no estic al mateix nivell que el 2012-2013, que va ser la meva millor etapa esportiva, però no estic lluny i, i segueixo entrenant cada dia amb motivació i, i gaudint per intentar-ho, fins que les cames em diguin que no puguin més. Mm. Uh, vas tenir moments d'aquells de dir, bueno, això que deies, no? de no poder tornar a córrer més, d'on vas treure les forces? El teu mateix caràcter és el que t'anava empenyent a, a continuar? O com... sí, sóc molt positiu amb això i, i sobretot l'entorn que tinc. Uh, la meva família és molt esportista, el meu entorn, uh, la meva feina és entrenar gent. Era com una miqueta de contrastos, no? Perquè jo no podia córrer, era, era el que sempre havia corregut i ara no podia córrer. En canvi, uh, la meva família, els meus amics, els meus companys, tots corrien i la veritat que hi havia dies de ràbia, no? De, ja porto més d'un any i mig sense córrer, uh, vull córrer jo i, i, i em feien ràbia sana no? de, de dir, hòstia, ja, ja em toca, ja, ja vull estar amb vosaltres. Però això són, bueno, suposo que tot aquest suport d'aquesta gent, de, del grup que tinc darrere, de, de la Marea Verde, de la Run with Leiva, i sobretot la meva família, eh, que sempre m'ha recolzat en qualsevol decisió, i, i, i en part els patrocinadors, que en aquella etapa tan dolenta, van ser quan més han apostat en mi i més m'han volgut ajudar i no m'han deixat de banda. Llavors això diu molt de les persones que hi ha darrere de, de segons quines marques que en el moment que no corria, perquè dos anys sense córrer són molts, és, és molt de temps i m'han seguit recolzant com el primer dia. Llavors eh, estic molt agraït amb aquestes marques patrocinadores i sobretot en amb, amb tot el meu entorn que han fet possible que torni a córrer. Jaume, entre, el, entre les teves fites que has aconseguit ets campió d'Espanya de la mitja marató que vas aconseguir mm. a Tordesillas l'any 2012 o sí. 2013, em sembla campió de la BOB a Donosti també ets cinquè a la barató de Barcelona amb, amb dos, dues hores 13 minuts tercer el campionat d'Espanya de mitja marató i campió de Catalunya de mitja marató el 2011 mm. uh, no sé si n'hi ha algun, alguna d'aquestes fites que et sentis més orgullós que altres uh, o que, que sents amb més, més, amb més moral per haver-la guanyat especials són tres. Uh, la primera, guanyar el Campionat d'Espanya absolut en mitja marató, el penjar-me una medalla d'or en un campionat estatal, pues, per mi és, va, va, ser la fita més important no? I, i, i pel que vaig uh, lluitar tants anys d'intentar ser un atleta d'èlit. Llavors allà es va reconèixer tot l'esforç i tot el treball. El guanyar la Beòvia a Sant Sebastián, una de les proves mítiques i més importants del calendari espanyol també en ruta, eh, uh, allò va, ser, va significar molt per mi, a sobre va ser el mateix any, i, i el ser internacional, el poder anar a un campionat del món en mitja marató i veure l'experiència de córrer amb els millors atletes del món, això va ser acabar-ne a Bulgària el 2012, Uh, és com el somni que havia tingut sempre des de nen, amb, que, que somiava en algun dia ser esportista, en qualsevol esport, perquè abans m'agradava el bàsquet, però ho vaig ho vaig aconseguir en aquell 2012 i després a, en el 2013, a nivell de marató, que és la, és la prova reina nostra, aconseguir aquest cinquè lloc a Marató Barcelona, sent el primer atleta no africà i amb la marca amb 2.13, va significar estabilitzar-me i, i me amb, amb els millors atletes del moment. Uh, L'any passat, una espina que no et vas poder treure, la dels Jocs Olímpics. Uh, com va anar això? Home, els Jocs Olímpics està molt car. S'ha de tenir un nivell molt bo i, sobretot, a l'any olímpic has d'estar finíssim. Clar, eh? nosaltres tenim una oportunitat, que és una marató, i allà et jugues a potser totes les Olimpiades. No? L'Olimpiada és el transcurs dels quatre anys. Doncs tot ho juguem a, a la marató que decidim fer en, a, en aquell any olímpic o l'any anterior. No? Llavors, a Sevilla vaig arribar... Uh, molt marmat per, per molèsties, per dolors que, que vaig tenir aquell, aquell inici de 2016. Bueno, va ser un quart, una quarta posició en campionat d'Espanya de marató, que després de, de tres anys sense córrer marató i de les lesions mm. va significar un punt molt important a la meva carrera esportiva i sobretot personalment. Em va donar moltes forces per, per continuar entrenant cada dia que no és fàcil perquè al final entrenem en solitari eh, gairebé els set dies de la setmana i, i potser és el que més cansa no?, amb un atleta a l'estar durant 365 dies a l'any entrenant sol o gairebé sol i ja faci fred, calor o nevi, has d'estar entrenant cada dia. Hi ha dies que tens més ganes, ni ha altres que no, però jo encara tinc al cap aquest somni olímpic. I mentre estigui posicionat amb marques que no s'allunyin molt d'aquesta mínima, per què no Tòquio 2020 eh, ho lluitarem? Si les meves cames em deixen i no tinc lesions, esperem que pugui almenys estar disputant amb altres tres atletes o, o els atletes que siguem la, les tres places que hi ha a les Olimpíades si tenim sort. Uh, escolta, Jaume, parlem ara una mica de l'entitat aquesta que, que anaves comentant, Arran Luis Leiva, fundada fa el 2012, em sembla sí. que, que m'has dit abans. Uh, explica una mica qui són, qui sou, qui ets tu, evidentment, però qui, qui, més, qui en forma part. Doncs, és un Arran col·lectiu with... que ha anat creixent, no? Eh? Sí, Arran Luis Leibach va, va néixer uh, gràcies a un amic, en Joel Codina, un terrasseny, uh, que va voler ajudar-me a nivell d'imatge. Va fer unes samarretes, on ell es va inventar el d'Arran With Leibach, i curs a cursa Festa Major vaig veure gairebé 100 persones amb aquella samarreta, jo no sabia res, i vaig quedar flipat, no? Llavors, eh, diguem que la intenció d'aquelles samarretes era poder ajudar-me a nivell eh, de competicions, poder viatjar a les competicions i tal, però jo des de principi vaig tenir clar que un moviment així havia de tenir una vessant solidària i que, i que volia ajudar els més necessitats per sort, eh, la meva dona està molt vinculada, està dintre d'una ONG d'aquí Terrassa, Associació d'EME. Llavors mm. jo em vaig afegir i part dels beneficis d'aquest de, grup d'Iran with Leiva, com part dels meus beneficis en curses, eh, els dono en aquesta associació. Mm. Per mi això és el, el més important de l'Iran with Leiva. Darrere, ara, després d'aquelles samarretes, vaig veure un moviment tan gran i, que la gent volia córrer amb el meu nom i, i vam crear aquest club al 2012, un club de corredors no federats, gent que li agradava el running, que li agradava l'esport, que portava la samarreta verda d'Iran Woodley, va per totes les curses i per on entrenava, i la veritat que m'ha donat molt suport, és com la meva segona família, fem tres entrenaments a la setmana presencials on, on jo estic amb ells, on, on els ajudo a millorar, on passem molt bones estones i ara, en, aquest, en aquesta temporada 2016-2017, eh, tenim la sort de, de tenir un equip federat en atletisme en el que jo estic dintre i per mi és és de les coses més importants que he pogut fer en l'atletisme, poder córrer amb el meu, amb el meu propi club propi com a federat i córrer tant a Catalunya com a fora amb el meu nom, doncs això em, em dona una motivació molt gran. Quantes persones en formen part? Ara, més o menys? Doncs estem al voltant entre 100 i 120 corredors a l'Air Run with Leiva i en el Club Federat tenim secció de triatló aproximadament uns 30 triatletes federats i en la secció d'atletisme 16. Llavors, jo al final, més que la quantitat, vull que la gent s'ho passi bé, vull que... El que sempre he intentat, des de que vaig començar a treballar al Terrassa Esports, que vaig iniciar el running aquí una miqueta a Terrassa, doncs jo volia ajudar la gent que s'animés a, a, córrer i ara veiem que, que és un boom, que la gent està boja, que és com una droga i això és molt bo perquè ens ajuda als atletes i, i és un esport molt sa mm. que, el que fa és que disfrutem tots. Precisament això que comentes, que cada cop hi ha més gent que, que corre, això pot suposar també un perill en el sentit de que hi ha gent que s'atreveix i vinga, vaig a córrer i vaig fer 20 quilòmetres quan potser fa Poc. un any que no corre. doncs sí, i, i ho veiem en el dia a dia. I jo com a entrenador porto 12 anys sent entrenador de, de corredors i triatletes i amb aquest boom el, diguem que el hàndicap és aquest, no? que t'animes molt ràpid, veus que la progressió és molt ràpida perquè potser el primer dia et costa córrer 3 minuts i, i has d'anar fent intervals de caminar, córrer... I, i veus que, que millores molt ràpid, llavors la gent li agrada molt la distància, sembla que com més distància facis més important et fas i, i tot el contrari. Jo crec que s'han de cremar totes les etapes, s'ha d'anar progressivament, no fer bogeries perquè al final estem jugant amb el nostre cos i jo crec que el primer i el més important és que hi hagi un bon assessorament per part d'entrenadors o de monitors, o, o ara tenim blogs, webs, revistes que ens poden assessorar bé i fer un petit xequeo mèdic per veure si tenim alguna anomalia cardiorrespiratòria i si estem bé, doncs endavant, anem amb aquesta progressió, però veig gent molt valenta, valenta entre cometes, que es volen iniciar ja amb grans distàncies com la mitja i la marató i crec que s'ha de tenir una base esportiva, una base aeròbica mínima per poder fer aquestes distàncies. Quina és la teva rutina preparatòria o d'entrenament? Què fas? Doncs jo entreno els 7 dies a la setmana, n'hi ha 3 dies que doblo entrenament, matí i tarda. Alguns dies faig més treball aeròbic continu, on estic corrent entre 18-25 quilòmetres, segons les, les fases d'entrenament, i altres dies de, de carrera contínua més ràpida, amb sèries, amb intervals, i treball de força. És un entrenament molt variat, perquè al final eh, el nivell que hem d'assolir és, és molt gran. Però perquè es tingui una referència, per preparar una marató estem entrenant entre 160 i a vegades setmanes puntes de 200 quilòmetres. Hi ha atletes que en faran més. Jo, el meu cos, a més de 190, ja mm. crec que no, no m'aguanta per portar massa setmanes regulars amb aquest volum. Llavors jugo més amb, a les tardes amb elíptica, alguna sessió de natació però sí que entrenar cada dia i el dia que no entreno em pujo per les parets. I l'alimentació, segueixes algun tipus de, de dieta especial? Doncs sí, és, és molt important, sobretot a l'alt nivell eh, qualsevol factor eh, condiciona molt amb el rendiment i no és que porti una, una dieta molt, molt, molt estricta, però sí que m'agrada menjar molt sa, molt variat, amb fruita, verdura... Uh, proteïna amb poc greix, carbohidrats amb molta rotació de cereals, no només menjo pasta, sinó que faig um, el mil, camut, espelta, potser altres cereals que la gent no, no pren al el dia a dia, però que a mi em van molt bé pel, pel rendiment. I i procurar pues, això, no, no tenir alguns vicis alimentari, alimentaris, sobretot en, en etapes d'alta competició i d'entrenaments molt durs, perquè ja més d'un cop m'ha jugat una mala passada a la panxa mm. i això ho hem, ho hem, de, ho hem de controlar. O sí, sigui, que l'hora dels torrons s'aixeques a la taula. Aquest, aquest <laughs> hivern, aquestes Nadales, poc torrons m'he pogut menjar. Molt bé, Jaume, doncs uh, gràcies per ser aquí. Enhorabona per aquesta, per aquesta tercera posició a la mitja marató de Terrassa. Uh, esperem seguir-te veient per Terrassa corrent a la mitja marató i en direm seguint també les teves passes de cara al 2020. Espanets. Ens seguit a Tòquio. Gràcies a vosaltres per Don't sempre tot el suport que em doneu. A tu, fins la propera. Gràcies. I a vosaltres ens retrobem aquí a Canal Terrassa la setmana vinent, aquí al Quarto de Reixa, amb una nova entrevista. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau.